3 per 1 són 3. 3 per 2 són 6. 3 per 3 són 9. 3 per 4 són 12. 3 per 5 són 15. 3 per 6, 18. 3 per 7, 21. 3 per 8, 24. 3 per 9, 27. 3 per 10 són 30. 3 per 11, 33. I ja s'ha acabat.